Amèrica. De què tens més por? Un dels pitjors desastres de la història dels Estats Units. Déu meu, ves pare, ves, no podem fer res per ella. Com és això? Va ser com un zombi apocalipsis, tot estava en flames. Els seus amics han mort, els gossos i altres animals han mort, tots van morir, i hi ha morts surant a l'aigua. A les cases troben gent estirada en abraçades, agafada entre ells perquè el foc va envoltar les seves cases abans que poguessin sortir. Ho hem perdut tot. El cotxe està volant. Què és? No va arribar cap ajuda durant més de 2 dies. Ningú va venir per ajudar-nos. Et penedeixes de no haver fet sonar les sirenes? Jo, no. Sabeu? No ho sé, jo... I com creus que se senten quan s'assabenten que l'endemà d'aquesta merda ha passat? Estem intentant finançar amb uns 1.000 milions més la guerra d'un altre país que a ningú li importa. L'Agència de Gestió d'Emergències dels Estats Units, FEMA, va dir que els fons de socors en cas de desastres s'estan escaient i que el pic de la temporada d'huracans encara està lluny. Aquest any s'ha convertit en un any rècord en nombre de desastres naturals al país. I si el pitjor encara està per arribar? Els desastres actuals no estan causats per l'activitat humana i les emissions de CO2. Descobreix la veritable realitat del teu futur. Afronta els fets i actua per salvar la teva vida i les vides dels teus éssers estimats. Uneix-te a nosaltres en directe el 17 d'octubre de 2023 a Crisi Global, Amèrica a la Cruïlla 2024.